Itàlia ha tancat. El seu primer ministre, Giuseppe Conte, ha decidit aturar totes les activitats productives no essencials i tothom cap a casa. Finalment ha entès allò que li deien els experts xinesos i la ciència. Ha entès també que cal prendre mesures molt dures per aturar aquest maleït virus que pot acabar amb tots nosaltres. El govern espanyol, en canvi, sembla aquell burro de la classe que mai no vol aprendre de les errades dels altres. Totes les veus autoritzades i el sentit comú estan advertint que aquí arribarem a la mateixa situació dramàtica dels italians. Però els morts que pugui generar, el retardar, decisions que hauran de prendre tant si volen com si no volen, sembla que no els importen gens. Pedro Sánchez i l'IBEX 35 estan esdevenint criminals en potència. Per a ells som un simple número per afegir a una estadística. Dia rere dia aniran augmentant les víctimes i els infectats. El sistema sanitari farà un pet com una gla, segons diuen els seus propis gestors. Però els dirigents espanyols continuen actuant sota el conegut sostenella i no medalla dels antics hidalgos castellans. Abans que reconèixer un error, que tot se'n vagi a pastar fang. Són una gent malalta d'arrogància, de vanitat i de mala bava. Els haurien de jutjar a tots plegats per ineptes, irresponsables i genocides.